òbviament, ha d'anar també cap al semisolonar, en tots els sentits. Sí. Llavors l'administració té que procurar també pels més dèbils, per aquells que no tenen recursos. Hi ha la creació del cens d'habitatges buits. Sempre en l'habitatge com a dret no és simplement un títol, sinó que és tot un plantejament de política pública. Però no podem oblidar que hi ha molta gent, molts tipus de famílies, que avui en dia no tenen cap tipus d'accés. Jo solament he pogut aconseguir un lloc accessible, però no assequible, perquè pago 800 euros al mes per uns 70 metres quadrats. Que donessin ajudes a propietat d'un pis, per exemple, a Alemanya sonava al ciutadà mitjà una aberració.